sense cap i res. I també veurem un parell de llistes de comprovació sobre el tràmit de la llibertat i de la legalització d'una causa en pres, que són, crec jo, tràmits en els que hem de tenir una especial cura, perquè és un error, la conseqüència d'un error nostre pot ser molt greu. D'acord? Primer, el primer bloc, recursos informàtics. Com tots sabeu, a la jurisdicció penal anem una mica endarrerits en quant a administració electrònica, molt més que les altres jurisdiccions, però això no ens ha de servir d'excusa per no fer-ho servir o no fer el millor ús d'elles, treure-li el màxim profit. Llavors, aquí jo proposo una dinàmica. No sé si ho feu, perfecte. Igual que quan arribem a la feina, segurament traiem el bolígraf perquè és la nostra eina, no? Una d'elles, a més de l'ordinador, doncs quan obrim l'ordinador, a més d'obrir el Temis, que això tots ho fem, hem d'obrir el nostre correu electrònic, el nostre corporatiu, perquè en el nostre correu, a més de rebre correus, tenim o hauríem de tenir l'agenda compartida de l'òrgan judicial. També hem d'obrir el correu del nostre òrgan judicial, perquè en el correu ja sabeu que rebem els faxos i els mails de l'òrgan. També hauríem d'obrir i tenir sempre obert l'aplicació del punt neutre judicial. També hauríem d'obrir a l'EJCAT. I si teniu accés al CIRAC o al Registre Central de Penats, també aquestes aplicacions. Tot això obert, minimitzat, i anar obrint durant tot el matí. Clicant sobre Windows, s'ho van obrint totes les finestres. Crec que això és absolutament necessari, perquè les bústies d'entrada han d'estar permanentment revisades. Anem a veure ara tot el catàleg d'aplicacions informàtiques que tenim. Aquesta pantalla segur que tots la coneixeu. És el catàleg de serveis del punt neutre judicial. El que més fem servir aquí, suposo que estareu d'acord amb mi, és l'ajuda a la localització, l'averiguació patrimonial i avisos, és que m'han quedat malament les fletxetes, i avisos i exhortos, comunicaciones segures. La DGT, que deia ahir Toni, que ho consultem a través d'aquí, seria a l'averiguació patrimonial. Tenim una altra pestanyeta que es diu DGT i després podem consultar o bé per el nom del conductor o bé pel vehicle. No havia ficat aquest desplegable, llavors no us ho puc ensenyar. Ara anem a veure dintre del, sobretot, una de les coses més importants per a nosaltres són les comunicacions segures, avisos, exhortos, comunicacions segures. Com són aquestes aplicacions? Aquí veieu en centres penitenciaris. La comunicació amb centres penitenciaris obligatòriament ha de ser a través de comunicacions segures del punt neutre. No és dispositiu, no podem decidir si fer-ho o no fer-ho, és obligatori. Com fem aquest enviament de la comunicació? Aquí us he ficat una captura de pantalla de com s'hauria de fer aquest enviament. A destinatari hauríem de clicar institucions penitenciàries. A província, la província on està el centre penitenciari. Pot ser que tenim un centre penitenciari que no sabem a quina província correspon. Bueno, clicant la que estimem que és, després ens despleguen tots els centres penitenciaris que corresponen a aquella província. Després només clicar sobre el centre que correspongui. A l'assumpte, jo sempre recomano ficar primer el nom de, o sigui, el nostre jutjat. Som el penal número 27 de Barcelona. Després, el nostre procediment i per últim, el nom de l'intern o de la interna. Perquè així, després, si hem de revisar si ho hem enviat o fins i tot si ho hem d'imprimir, és més fàcil localitzar-ho. I no només per nosaltres, sinó també pel centre penitenciari, perquè penseu que reben moltes comunicacions de tots els òrgans de Catalunya. Llavors, és una manera d'identificar i tot el que enviem, tots els mails, totes les comunicacions han d'estar ben identificades en l'assumpte. En el missatge, el cos del missatge també ha d'estar omplert. Hem de ficar, com molt telegràficament, però què és el que estem demanant. Pot ser una excarcelació per un judici, o per una declaració, o per un reconeixement forense. Tot això ho hem de ficar en el cos del missatge. I, per últim,
molt important, que sé que això ara no es fa perquè es van presses o perquè hi ha aquest costum, és no donar, no clicar sobre enviar, ho veieu aquí, no sobre enviar, sinó a buzón lag. Per què? Perquè si es dona enviar, aquesta comunicació va sense la signatura electrònica i això vol dir, és com si enviéssim per fax un ofici sense firma. Oi que això no ho fan mai? Doncs això seria el mateix. És com el component de que això s'ha revisat o s'hauria de revisar i està autenticat, d'acord? És necessari que, per això està aquesta bústia, bústia LAN. Jo com que totes aquestes aplicacions les tinc obertes cada dia, el que us deia, aquesta dinàmica d'obrir totes les aplicacions, doncs jo vaig obrint durant tot el matí. I si no, les meves funcionàries ja em diuen, Maria, t'he enviat una petició al centre penitenciari, doncs res, jo entro aquí i veieu, aquesta seria, entro aquí, i un cop signat, després tenim aquest report que diu firmado, ok, firmado y enviado. Això és el que li dona l'autenticitat que aquest document és vàlid, està signat i està com revisat, d'acord? És obligatori fer servir comunicacions segures. Podem enviar tots els documents a través de comunicacions segures? Doncs malauradament no. Hi ha uns documents que estan exclosos d'aquest enviament i són els que veieu en pantalla. No podem enviar mai els manaments de llibertat, ni els manaments de presó, ni pròrroga de presó, ni penat, ni la legalització dels ingressos voluntaris, del que parlàvem ahir, i ni tampoc d'aquells documents que per la seva, bueno, que tractin algun dret fonamental que pugui afectar l'intern. Tota aquesta documentació ha d'anar per una altra via. Això és o era fins a l'estat d'alarma. Amb l'estat d'alarma us dic que, perquè jo conec, manament de llibertat s'estan admetent per comunicacions segures, concretament Brians. I suposo que Quatre Camins també. Malgrat això que us dic, si heu de fer una llibertat, us recomano que primer, abans de fer servir comunicacions segures o exhort al jutjat de guàrdia, com fem sempre, truqueu al centre penitenciari per demanar, per preguntar i confirmar que efectivament admeten el manament de llibertat per comunicacions segures. I si és així, és molt més senzill. Això era una cosa que s'estava fent, que estava com de prova, no? Que es volia poder incloure tots aquests documents a través d'aquest canal telemàtic, però no donaven la prou seguretat, no donaven l'ok. I ha vingut l'estat d'alarma i ha donat un ok forçós, perquè amb això ens estalviem l'exhort al jutjat de guàrdia, que una persona, un asil judicial, se desplaci fins al centre penitenciari amb el perill de possible contagi de fora cap a dintre. Doncs ara això s'admet, però com dic, confirmeu-lo. Truqueu al centre penitenciari, igualment hauríeu de trucar, i confirmeu que és així abans d'enviar qualsevol petició de llibertat, d'acord? La comunicació que tenim institucions penitenciàries a través de comunicacions segures és bidireccional. Vull dir, nosaltres ho enviem, però nosaltres també ho rebem a través d'aquest sistema. Ells no poden enviar-nos fax ni correus electrònics, han de fer servir el sistema de comunicacions segures. I aquí veieu la pestanyeta. Mireu, veus? Aquí ens diu que tenim una petició, un informe o una sol·licitud del centre penitenciari, en aquest cas de Tarragona. Hem d'imprimir perquè no tenim expedient digital, però ho veiem ràpidament, podem fins i tot contestar en el mateix model i la comunicació és immediata. Per això és molt important que aquestes aplicacions estiguin obertes durant tot el dia. Anar obrint, anar tancant, perquè si entra qualsevol cosa d'immediat ens adonarem que tenim una petició pendent de resoldre. Si això s'obre quan has de fer alguna cosa, potser en un dia no ho has de fer i s'estan acumulant totes les informacions o peticions que ens envia el centre penitenciari. O sigui que és molt important tenir-ho sempre a l'abast, tenir-ho sempre obert i anar minimitzant i obrint, d'acord?
Una altra funcionalitat de les comunicacions segures, molt important, suposo que aquesta ja la feu servir perquè és molt important, és la d'avisos per SMS. Amb això aconseguim una agilització enorme. Canviem pràctiques. Per què? Poso, com fem si tenim una persona que traiem la cèdula, aquesta cèdula s'envia per correu ordinari o aquesta cèdula s'envia a través de Mossos d'Esquadra o a través de la policia local. Aquí estem movent moltes persones per fer això. Si nosaltres comuniquem amb la persona i ens dona el seu, bueno, potser ja tenim el seu mòbil i ens confirma qui és ella, ja li podem dir, li enviarem a través de SMS la citació perquè vingui tal dia. I nosaltres el que hem de fer a la causa és ficar una diligència de constància que hem fet això, hem parlat amb la persona que se diu com sigui i que li enviem a l'SMS. Després imprimim la còpia de l'SMS i ja està, és perfectament vàlid. I amb això ens estalviem tots els tràmits que us dic, que si policia, que si correu, aquesta persona a més la fem anar a correus per recollir la citació o l'estalviem potser el disgust o el susto d'un policia vagi a casa seva a citar-la. M'estic referint a testimonis vells. Quan estem parlant d'investigats encausats penats és diferent. Però en el cas de testimonis de víctimes, tot això ja ho podem fer servir. Ja ho podíem fer servir abans, però ara mateix, amb el Reial Decret Llei 16/2020, amb l'estat d'alarma, ens diu que hem de fer servir tots els mitjans telemàtics. Llavors, això ho hem de fer servir. Hem d'evitar que les persones es desplacin, no només les persones, també les policies. O sigui que fem-ho servir. Aquí tenim la virtualitat que podem enviar un missatge a 10 mòbils, a 10 persones. En el meu cas, en el jutjat penal 27, com que hem hagut de suspendre molts judicis a causa de la Covid, ja us puc dir que hem fet servir això per suspendre cadascun dels judicis. Hem ficat aquí els telèfons mòbils dels testimonis i així els hem comunicat la suspensió dels judicis. I aquí veieu dues pestanyes. Aquí podem incloure el nom de l'òrgan judicial i un codi de verificació segura que s'envia amb l'SMS i permet a la persona receptora comprovar que aquest SMS és d'un òrgan oficial i és del jutjat penal 27, és com la comprovació de que efectivament això ho ha enviat un òrgan judicial. Perquè ara potser ja no tant, però al principi la gent s'estranya, un jutjat m'està comunicant això per via SMS, doncs sí. I quan més ho fem, doncs ja serà com una pràctica totalment habitual. Si nosaltres rebem de trànsit, de la policia quan ens renovem el DNI o el passaport, un SMS recordant-nos la cita, doncs nosaltres per què no ho podem fer? Ho hem de fer servir, mitjans telemàtics. També hi ha una especialitat, com sempre, violència de gènere té com a especialitat. Doncs té el seu propi enviament de SMS. Aquí ho veieu, seria molt similar al d'abans i això no només ho poden tenir els jutjats de violència exclusius de gènere. O sigui que suposo que ho tenen tots, sinó també la resta perquè tenim causes de violència de gènere, tot i no exclusius. I aquí la sistemàtica seria la mateixa d'abans, però ja veieu que clica directament el que és o notificació o declaració o assenyalament de la vista. Ja és com molt, molt específic. I ara, parlant de víctima, volia fer un parèntesi perquè parléssim de la personació de l'acusació particular. Ja sé que no, però m'agradaria que aquest tema, que ja ha tingut molta controvèrsia, ja quedés definitivament aclarit. Jo no sé què fèieu vosaltres en els vostres jutjats, però el moment de la personació de l'acusació particular no estava gaire clar. Sobre el paper sí, perquè ens deia que no podia personar-se ningú després del moment de la qualificació del delicte. Això deia la llei, deia i diu la llei d'enjudiciament criminal. Però la jurisprudència interpretava aquest article de manera com més laxa per tal de garantir que una víctima, si es volia personar, es personés tot i haver precluït el seu termini. L'Estatut de la Víctima del 2015 modifica
L'article 109 introdueix el 109 bis i modifica el 110, però manté el moment de la personació. Continua dient que serà el moment de la qualificació del delicte. O sigui, estàvem com estàvem abans. Aquesta qüestió en la qual potser cada jutjat feia una mica el que li venia, en el meu jutjat, fins i tot el dia del judici admetia amb aquestes personacions. El dia del judici venia el testimoni víctima i deia amb el seu lletrat, deia que, clar, no podia d'altra manera, s'ha d'adherir a l'acusació del Ministeri Fiscal i tot s'admetia i no hi havia cap problema. Ara ja no, ja no podem admetre això. El Tribunal Suprem s'ha pronunciat amb l'interlocutòria del 16 de novembre del 2018 en la que diu que com que l'Estatut de la Víctima tenia l'oportunitat de modificar el temps de preclusió de la personació de l'acusació particular i no ho va fer, va mantenir el mateix moment, llavors hem d'estar al tenor literal del que diuen els articles. Per tant, qüestió incontrovertida, ja no hi ha interpretacions, és el moment, o sigui, fiquem a l'auto de passe a procediment abreujat, si aquesta persona no s'ha personat ja no podrà fer-ho. Jo volia deixar-ho clar perquè sé que hi ha moltes interpretacions, ara ja no hi ha cap dubte. Avisos per correu electrònic. Podem fer servir aquesta aplicació. A mi no m'agrada molt perquè destinataris crec que només es poden ficar 4 correus. Prefereixo fer servir la de l'Outlook. Aquesta. I bueno, l'Outlook, com que tenim el correu, el nostre correu, tenim el correu, ja ho he dit abans, tenim el nostre i tenim el de l'òrgan judicial. Doncs quan tenim el de l'òrgan judicial, jo sempre dic, intento i procuro que no es facin servir els correus corporatius personals per coses de feina. Perquè surten les vostres dades personals i aquest correu es pot incorporar a una causa judicial i no hauríem de fer servir els correus personals. Tots els òrgans judicials de Catalunya tenen un correu corporatiu, tots. Potser no el coneixem. Llavors, us dono la clau per deduir i per saber com cercar un correu electrònic d'un altre òrgan judicial. Si volem enviar un mail al Penal 27 de Barcelona, què faríem? Primer, partit judicial, Barcelona. Veieu aquí? Mira. Primer, Barcelona. Després, la jurisdicció la volem enviar. Si instrucció penal, en aquest cas, voleu el penal 27. I ja està. I després l'únic que hauríeu de fer és donar-li a buscar. I te surt tota aquesta llista. Ho veieu? Només hauríem de clicar sobre el que fos, el 27. Vale? Bueno, baixaríem aquí aquesta eina, fins a trobar, després li donaríem a Pere i d'acord. I ja tenim el correu. Tots els òrgans tenim un correu corporatiu i això ho obrim cada dia perquè són rebem no només els correus, sinó també els faxos. Això vol dir que si jo m'estic comunicant amb el jutjat 2 de Figueres, estic parlant amb el meu company o companya de Figueres, no ens podem intercanviar els mails ell i jo. El que hem de fer servir totes dues és aquest correu. D'acord? Perquè això s'incorpora a una causa judicial i les vostres dades personals no poden estar en una causa judicial. Si malgrat haver buscat el correu per aquí no sou convençuts del tot, el que heu de fer, hi ha un sistema per comprovar els noms, o sigui, ficaríem aquí el mail i després comprovar noms. Amb això, si és correcte, es posa subratllat. Això vol dir que el mail és correcte i que s'enviarà i que és un post oficial. D'acord? Perdoneu que vaig una mica ràpid, perquè avui tens per preguntes. Exhorts. Els exhorts també és obligatori que els enviem de manera telemàtica. Ens estalviem el correu, el fax, el que triga a arribar a l'oficina de repartiment, ara amb un clic, arriba. Peculiaritats d'aquest sistema. El NIF serà el mateix que el de la causa. És lògic perquè es fa des del tennis. Aquí hi ha diligències, hem de ficar, perquè tots els exhorts van dirigits a l'oficina de repartiment del partit judicial on vulguem.
però potser nosaltres volem un testimoni d'una sentència del Penal 27. Llavors el que hem de fer és, aquí hi ha diligències, ficar que volem que aquest exhort va dirigit al Penal 27 perquè en el procediment tal, perquè volem tal. I després doncs, annexem la resolució, l'exhort, i l'inconvenient, des del meu punt de vista, d'aquesta funció és que ja li donem a enviar. Això vol dir que no hi ha una firma electrònica. I això vol dir que s'hauria d'escanejar l'exhort original per inserir-ho aquí. Llavors, opcions. A mi no m'agrada l'escanejar, ja ho sabeu. Llavors, el que es pot fer és, des del Temis, exportar el document, convertir-ho a PDF i que el vostre lletrat lletrada signi electrònicament i després ja ficar-ho. Donat que no està aquí l'opció per evitar l'escaneig, una signatura electrònica i després seria signatura electrònica generada fora, no del propi sistema, però seria igual de vàlida. D'acord? També, més bústies. Motiu per al que el punt neutre ara està obert tot el matí. Aquí rebem les designes d'advocats i de procuradors. Si ho tenim tot el dia obert, anirem obrint i veiem, ah, mira, han designat el procurador i realment els de procuradors pràcticament ho fan al dia. Són molt eficaços. EJCAT. A l'EJCAT, que és l'expedient electrònic a la resta de jurisdiccions, nosaltres no la tenim, tenim dos mòduls, el de gestió de requeriments policials i recentment, bueno, ja farà cosa d'un any, tenim el de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya. D'aquí només us vull explicar dues coses. Les safates, com hem de mirar permanentment la safata d'entrada de les peticions o informes que ens fan aquests dos mòduls. Mireu. A Mossos d'Esquadra hauríem de ficar a safata de comunicacions, d'acord? Després, entrants, espera que no ho veieu. Primer, safata de comunicacions, després entrants i després aquí ficar la data que volem. Si això està actualitzat cada dia, vol dir que aquesta safata de comunicacions està buida quan l'obrim al matí o quan marxem a última hora del matí. Això s'ha de mirar permanentment. Ficaríem el dia i després cerca i se'ns desplegaria el que fos. En aquest cas, veieu, tot això, el que imprimim seria aquest PDF, que seria els informes que ens fan els Mossos a les nostres peticions, i després d'imprimir tots els PDFs que ens han enviat en el dia, el que hauríem de fer és seleccionar tots i arxivar-ho, de manera que quan marxem cada matí, tot això quedaria buit. Us explico per què i ja veureu que agilitzem. Aquí veieu un ajornament de domicili, oi? Bueno, doncs aquest esbrinament de domicili, nosaltres el que fem, l'esbrinament de l'encausat per termini d'un mes, que el trobin. Ens apuntem a la nostra agenda i a l'agenda del jutjat, un mes, i tal dia mirar-ho. Bueno, doncs potser als 15 dies els Mossos d'Esquadra ens estan contestant. Si això ho mirem cada dia, ho veuríem i estem retallant 15 dies a la tramitació de l'expedient. Potser ens estan donant la seva adreça i ja podem continuar amb el que fos que estigués pendent el tràmit. O potser ens està dient que està negatiu i ja podem ficar la cerca i captura per detenir-lo pel que sigui. Estem guanyant 15 dies. Llavors, quan la comunicació és telemàtica, vol dir que és telemàtica pel que enviem nosaltres, però també pel que ens envien ells. Però ho hem d'anar a mirar. I hem d'anar a mirar la safata. El mateix passa amb la safata de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses. Aquí, veieu, aquí aniríem a organitzador i després a tasques pendents. Tenim aquests ítems, però a nosaltres el que ens interessa és aquest. Aquí està zero, però si hi hagués un, seria un informe final que ens han enviat. Llavors clicaríem sobre ell, l'imprimiríem i si nosaltres teníem pendents a la nostra agenda, doncs als 15 dies, al mes, controlar això que he demanat al forense, doncs aquí potser ho estan contestant a la setmana i tornem a retallar, ho veieu? És molt important
tenir obertes les aplicacions Mira durant tot el dia i que això, a l'acabament del dia, estigui net. Aquí us volia donar com hem d'entendre la consulta de l'IMELEC del tècnic. Ja sabeu que tenim una icona, consulta IMELEC, on la següent pantalla seria aquesta, on ficaríem el procediment que hem de buscar. Tot l'obert seria la nostra informació. I comença la part més groveta, la part de la clínica forense. Quan hem de trucar per qualsevol cosa, el primer que ens demanen és el codi d'actuació. El codi d'actuació estaria aquí. Seria com la primera pestanyeta de color groc després de la nostra. La següent que ens importa és la de programació. Aquí ens diuen el dia de la visita per lesionat o per pericial forense o pel que sigui. Ara que tenim això, ho podem aprofitar per citar nosaltres aquesta persona el dia que ens surt. Bueno, jo sé que els d'instrucció ho fan, però els penals potser no. En el meu penal sí que el citem, perquè ara veiem la data i no només el citem, sinó que aquesta data consta de les actuacions. Ja diem que a través del sistema ens donen aquesta data i que queda citat, i l'abogat, que és qui ens ha demanat aquesta prova, s'ha de cuidar també de que el seu defensat comparegui al reconeixement forense. I per últim, si continuem aquestes pestanyes cap aquí, al final ens trobem això, que serien els informes finals. Aquests informes finals són els que haguessin, ens trobaríem aquí. Però aquí seria entrada immediata i d'aquesta manera és anar a buscar-lo. D'aquí de temps us volia dir una altra cosa, no sé si us ha passat, però si teniu un dia determinat un lletrat o lletrades que estigui substituint el vostre titular i vosaltres heu fet una petició de l'IMELEC, potser li heu dit, he enviat, i ell te diu, o ella te diu, pues no, no tinc res. Pues efectivament, no té res perquè per canviar-ho, perquè li arribi a la seva bústia de l'EJK, s'ha de canviar el nom al tècnic. Sabeu, a òrgan judicial que podem canviar jutge, secretari, doncs el secretari s'hauria de canviar perquè la petició que tu fas a l'IMELEC vagi directament a la seva bústia, perquè si no, li anirà a la bústia del vostre lletrat o lletrada titular. I una altra novetat, us deia el Reial Decret Llei 16 del 2020 sobre mesures organitzatives arran de la Covid, de l'Administració de Justícia, diu que els forenses faran els seus informes sense visitar la persona, amb la documentació mèdica. I si fos precís, ja ens ho diran. Llavors, nosaltres ara veurem, igualment que aquí ens surt una programació, no hem de fer cas. Si el forense creu, considera que necessita visitar aquesta persona, ens ho ha de demanar, llavors el citarem. Però, en principi, a la vista de la documentació mèdica, hauria de fer l'informe, si pot ser. I aquesta norma serà durant tot l'estat d'alarma i 3 mesos després. O sigui que hem de canviar, no? Tenim relacionat, el citem, enviem la citació. No, ja no l'hem d'enviar. El que sí que hem d'enviar és tota la documentació mèdica que tinguem, això sí. Se ficaria a l'actuació. Això que ho tinguem present. El sistema d'informació penitenciària. És absolutament imprescindible tenir accés al sistema d'informació penitenciària, tot i que des del meu punt de vista és molt millor. Aquest seria com el que està dintre del punt neutre judicial, aquí ho veieu, accés al sistema, que si cliquem aquí se'ns obre aquesta altra pàgina que ens treu del punt neutre i ens porta a la pàgina de Secretaria General d'Institucions Penitenciàries, que té un altre nom d'usuari i contrasenya. Per mi, no dona informació molt actualitzada. És molt millor. Aquests serien els camps de búsqueda. És molt millor, molt, molt millor el CIFRE. Crec que tots els que treballem a la jurisdicció penal, instrucció penal, execució, necessitem aquesta aplicació. No es pot treballar sense aquesta aplicació. I si no la teniu, demaneu que us donin d'alta, és un correu del vostre lletrat o lletrada al CISPI per tenir accés
i és absolutament necessari. Ficaríem usuari i contrasenya i consulta CJ. Per consulta CJ se'ns obre un quadre de diàleg que ens demana o bé consulta per intern o bé per causes de l'autoritat judicial. La informació que ens donen és molt detallada, molt actualitzada i és que va molt bé fins al punt. O sigui, vosaltres heu de fer una averiguació de domicili. Doncs abans de fer una averiguació de domicili, comprovem el CIFTE, perquè potser està ingressat a la presó. O abans de ficar una requisitòria de busca i detenció, consultem el CIFTE. O millor, tenim un judici el dia abans, o una declaració, el dia abans consultem el CIFTE, perquè potser aquesta persona ha estat citada, però després ingressa a la presó. I si el trobem, podem fer videoconferència i així evitem la suspensió d'un judici. Ho hem de fer servir, és absolutament necessari. També ho podem fer servir per saber quin és el domicili últim que ha donat si sabem que ha estat a la presó, perquè aquí veieu, podem fer servir el criteri disponibles, que vol dir que estan dintre, vigents, de baixa, que ja no estan, o tots. Aquí els podem buscar tots. És molt útil, jo considero que tots ho hem de tenir, aquest accés, i pel tràmit de la llibertat també és molt útil. I això seria un exemple de fitxa processal penal, que ja veieu que la informació que ens donen és molt, molt detallada i bueno, només per provar-ho. El Registro Central de Penados. Suposo que tots coneixeu aquesta aplicació. Només dues coses. La cerca de penados ha de ser en tots els camps que ens demana. No pot ser que fiquem només els cognoms o només el DNI. Hem de ficar, si tenim la informació, hem de ficar tota. I sobretot, especialment, la data de naixement, perquè depura molt la cerca dels antecedents penals. Una altra cosa, les claus són, ja sé que és molt obvi, les claus són personals i intransferibles. No les podeu anar canviant. Si se us han blocat o no recordeu la contrasenya o el que sigui, el vostre lletrat o lletrada el que ha de fer és un reset i que les pugueu tenir de noves. No ens podem anar canviant contrasenyes. I com a una particularitat, què passa amb els antecedents penals? Podem donar vista als antecedents penals o ha de preveure la protecció de dades, que hi ha molts jutjats que aleguen aquesta protecció de dades per no donar còpia dels antecedents penals. Des del meu punt de vista, el dret de la defensa requereix veure i tenir per poder estudiar el full histórico-penal del seu client. I si hi ha una resolució judicial on estem acordant la consulta al Registre Central de Penats, és absolutament necessari que donem còpia d'aquesta consulta a totes les parts, al Ministeri Fiscal i a les defenses. Crec que amb això, bueno, ja sé que hi ha jutjats que no ho fan, però jo crec que s'hauria de fer, perquè ha de preveure el dret a la defensa. Dos apunts sobre comissió rogatòria. Ja sé que no us agrada, però si haguéssim de fer una comissió rogatòria, només saber com s'hauria de fer o quins passos hem de fer. El primer que necessitem és saber quina és l'autoritat competent on hem d'enviar aquesta comissió rogatòria. Això ho sabrem a través de l'ADLES Europeu Judicial. Entraríem a l'ADLES aquí i, importantíssim, quan tenim una víctima estrangera o testimoni estranger i ens ve a la guàrdia, el que hauríem de fer, a més de recollir-li el seu telèfon, el correu, la seva adreça, és agafar el seu codi postal. Perquè si tenim el codi postal, a la pantalla de cerca de l'autoritat competent, només clicant aquí, ficaríem, veieu, codi postal, després li donem a cerca i ja ens diu quina és l'autoritat on hem d'enviar aquesta comissió rogatòria. O sigui, el primer pas seria a quina autoritat ho hem d'enviar? A través de l'Atlas. Un cop fet això, després hi hem de fer el formulari. I el formulari es fa al prontuari d'auxili judicial internacional. Clicaríem tot això a Google,
Aquestes són les contrasenyes, que tot i que demana contrasenyes, són contrasenyes universals per tots. Tothom té aquestes contrasenyes. Prompt secretarios, user prompts, i entrem i se'ns obre aquesta altra pantalla on podem triar jurisdicció i després ja tenim tot el desplegable de sol·licituds que tenim de cooperació judicial activa. Simplement, aquí estan pràcticament totes les actuacions que podem demanar a un altre jutjat i aquí, un cop clicat aquí, aquí se'ns obriria la sol·licitud. L'únic que hauríem de fer és anar omplint, veieu, nom, contra, els camps de fusió que es van demanant. Una mica laboriós, però no és gens complicat. Webex. Us sona Webex? El Webex seria l'escap judicial. És el més assimilat a l'escap judicial. Tenim accés al Webex arran de les llicències que té el Departament de Justícia. La creació de Webex la crea el CISPI. Només necessita la persona un ordinador personal o smartphone, tot i que va millor amb un ordinador personal que tingui altaveu i micròfon. Fins a l'estat d'alarma, el Webex, els òrgans judicials, majoritàriament el fèiem servir per declaració a judici de testimonis estrangers. Amb l'estat d'alarma, com torno a dir el Reial Decret 16 del 2020, ens diu que hem de fer tot el que puguem telemàtic. Els judicis també els hem de fer telemàtics. Llavors hem de fer servir aquesta eina, hem de fer servir el Webex. Tinc entès que com que ara es demanarà molt més, faran formació a tots els funcionaris perquè siguin, sobretot els funcionaris d'auxili judicial, qui es faci càrrec de la creació d'aquesta sessió Webex per poder accedir a la persona que està al seu domicili i que pugui entrar al judici. Sala de Govern ha determinat que Webex només es farà servir amb funcionaris públics pel tema de la identitat. Amb la resta de testimonis també es farà videoconferència, però no Webex, sinó a través del sistema que tenim al compte. Llavors, els testimonis no hauran de desplaçar-se a la ciutat de la justícia, però sí al jutjat que tingui més a prop del seu domicili. D'acord? Això seria ja tot telemàtic, judicis telemàtics. Vale. Entrem a l'últim bloc perquè me menjo el temps. És el control de les mesures cautelars. Què hem de fer quan ens arriba una causa amb mesures cautelars? Primer, comprovar la durada, perquè a vegades tenen una durada d'un any, 6 mesos, 6 mesos o indeterminada. En el cas de que tingui durada, hem de ficar aquesta alerta a la nostra agenda personal, però també a la del jutjat, perquè potser quan sigui aquest termini tu no hi ets i això ho ha de saber tot l'òrgan judicial i no ho és tu. Després hem de comprovar, com que és una mesura cautelar, s'haurà d'haver enviat el GRP a Mossos d'Esquadra perquè la controlin. Hem de comprovar que s'ha fet la itineració del GRP, que amb el Temis, quan nosaltres vam donar el número, també s'ha itinerat el GRP. Si no fos així, el que hem de fer és o bé via telefònica o bé via correu electrònic, que ara ja sabem com es busca el seu correu electrònic, és enviar-li el correu perquè faci la itineració, que és tan senzill com entrar a gestió de requeriments i fer itineració, perquè per alguna cosa doncs, no s'ha itinerat amb el Temis. També hem de comprovar que aquesta mesura cautelar està anotada a l'ANSIRAG. Ha d'estar anotada al SIRAG. Hem de fer un seguiment de les apotactes. Ja sé que tenim molta feina i que és com una feina molt inabarcable i que no es presta gaire atenció, però estem parlant d'una mesura cautelar perquè estem dient que aquesta persona ha d'anar de normal els dies 1 i 15 a signar. Hauríem de tenir doncs, una especial atenció amb això, perquè a més, si no està complint aquesta mesura, els termes de la seva llibertat podrien variar i es podria acordar una mesura cautelar més restrictiva de la seva llibertat o fins i tot es podria acordar la presó. O sigui que hauríem de tenir més cuidado. Parlant d'apodactes, mireu,
L'article 59 del Codi Penal ens diu que quan una la pena de, quan la condemna d'una persona és diferent a la mesura cautelar que ha patit, aquesta mesura cautelar s'ha d'abonar d'alguna manera, perquè ha estat patint una mesura cautelar tot i que després la pena no sigui la mateixa. Com es pot abonar? En el cas de les compareixences a potactes, el Tribunal Suprem, el 2013, va finalment determinar que s'abonarà un dia de presó per cada 10 potactes efectivament realitzades. I això no és dispositiu de l'òrgan judicial, és obligatori, ho ha de fer sí o sí. O sigui que hauríem de tenir una especial vigilància d'aquestes apotactes. Torno enrere perquè m'he deixat. Inspecció del Consejo. Quan van als òrgans de jurisdicció penal, miren especialment quin és el tipus de control que es té sobre les causes amb mesures cautelars. En aquest cas, jo recomano tenir un Excel amb les causes que tenen mesures cautelars, per saber sempre quines són i que siguin causes prioritàries. I, per últim, l'utilització de les llistes de comprovació, que aquestes llistes de comprovació han d'estar a la unitat compartida. Molts de vosaltres segur que heu fet de tutors, d'alguna persona que ha vingut de fora. Doncs és un bon moment per quan estàs fent de tutor fer aquestes llistes de comprovació i després ja ficar-les a la unitat compartida. És feina feta per les següents vegades i per la persona que és benvinguda en aquest òrgan judicial. Us ensenyo dues llistes de comprovació. Mireu, la del tràmit de llibertat. En aquest cas tenim 6 passos. És la que fem servir en el meu jutge. Tenim 6 passos. El primer que hem de fer és comprovar el centre penitenciari on està aquesta persona. Això es comprova amb una consulta al SICFE. En segon cas és cercar el jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia. Hem de saber quin número és el que està a la guàrdia. Després hem de comunicar-nos telefònicament amb aquest jutjat per dir-li que l'enviarem a aquesta llibertat i demanar-los el fax. Després enviem el fax, tornem a comunicar-nos telefònicament amb ells per assegurar-nos que han rebut el fax, que és tot correcte, que no necessiten res més. I per últim, i també molt important, és el primer dia hàbil, si això passa un divendres ja no ho podrem fer fins al dilluns. Doncs el primer dia hàbil consulta el SIFCE per comprovar que efectivament aquesta persona ha estat deixada en llibertat el dia que nosaltres volíem. Potser consultem i aquesta persona està dintre, però ja no està a la nostra disposició. És molt important. Llavors, la persona que ve de fora, si li dones aquest tràmit, doncs dirà, això ho fet, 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 fet i tot fet. Què us sembla? I aquí veieu el de la legalització de la causa emprès. Aquesta potser per vosaltres és més fàcil. Hauríem de mirar el manament de presó. Aquesta hauria d'estar a la peça separada de la situació personal i hauríem de comprovar amb el SIPCE, sobretot en els estrangers, comprovar que el nom i el cognom es corresponen amb els que, amb el nom que està ingressat al centre penitenciari. També hauríem de comprovar les dades d'afiliació, sobretot el seu document en, o NIF. I també hem de mirar l'òrgan a disposició del qual es troba ingressat, perquè pot haver-hi inhibicions, no? I nosaltres rebem la causa des del segon, però aquest segon, com que no va legalitzar la causa, no puc legalitzar dient que l'he ingressat aquest, si no és el primer, perquè si no el centre penitenciari me farà un informe, una sol·licitud dient-me no és correcte. O sigui, hem de mirar tota aquesta itineració. Segon, enganxina. A l'enganxina hem de ficar identificar el centre penitenciari on es troba, tot i que sempre comprovarem que no l'han mogut perquè a vegades el mouen, i anotarem també la data de detenció, la data de presó i el centre ja ho he dit. Per què anotem la data de detenció? Perquè de cara a computar la presó provisional, la data de detenció ja és privació de llibertat i ja comença a comptar el termini. Són molt importants les dues dates, però comptarem sempre des de la data de detenció. Després que farem l'ofici del tèmis de legalització i finalment l'últim pas seria el de, que hem vist al principi, comunicacions segures a punt neutre i buzón large perquè pugui enviar-se amb la signatura electrònica. I fins aquí l'últim bloc. Ara crec que heu fet un munt de preguntes, anem a recuperar-les, com ha dit l'Àlex.
Ho llegiré. Un, dos. Jo, Míriam diu, jo a l'assumpte escric el número del procediment també. Molt bé, Míriam. No es pot escanejar el manament signat i enviar-lo? Pilar, no es pot escanejar el manament signat i enviar-lo. Si m'estàs parlant de comunicacions segures, no cal, perquè ja va amb la signatura electrònica. No, no fem servir l'escaneig, no serveix de res. És molt més fàcil directament inserir el document i el vostre lletrat signa, no cal escanejar. Espera, perdó. Maria Roser diu, en la comunicació de la presó es pot adjuntar ofici de l'ARC i enviar directament al centre penitenciari si s'envia. Es pot fer, però jo dic que no és correcte fer-ho perquè aquest document va sense firma i mai enviem res sense firma. Imagineu que estem enviant un fax, enviaríeu un ofici al centre penitenciari per fax sense firma? No ho faríeu, doncs això és el mateix. Eva té dubtes sobre que estan excloses humanament? Sí, estan, en teoria estan excloses, però ja he dit que ara amb l'estat d'alarma s'està admetent tot, sobretot, i el més perillós és el manament de llibertat. Mercè diu que com es pot saber si un SMS s'ha rebut o no? Jo sempre dic que primer parlem amb la persona, ja li diem el que li enviarem i després li enviem l'SMS. I la diligència constata tot, que hem comunicat amb aquesta persona i que li hem enviat l'SMS. Fer-ho a l'inrevés, doncs en el cas que us deia de les suspensions que hem fet de la Covid, ho hem fet sense parlar amb ningú, però és que era una cosa molt urgent i no podíem esperar. Però en aquest cas jo prefereixo que es faci de l'altra manera. Primer contactem amb la persona i després li enviem l'SMS, que la persona ja l'està esperant. Míriam diu, jo truco abans. Molt bé, Míriam, això és el que acabo de dir, sí, sí. Això, jo crec que és el més correcte. Francisco ens diu que existe una opció de acusa de recibo. Pues jo no conec aquesta opció. Sergi diu que si la notificació per SMS és igual de vàlida que una notificació en paper. Sí. Pilar F, ¿cómo llegas a esta pantalla? Amb la... No, no, a la pantalla quina vols dir? La de SMS, al punt neutre. Si estàs parlant de correus, te'n vas a Pere. Si estem parlant del correu electrònic, te'n vas a Pere, com si vas a enviar un i li dius Pere. Llavors allà és on busques els correus. Ara Francisco ens escriurà com es fa això de la cosa de reactivo. Julián, també podem comunicar-nos entre juzgados a través de comunicacions segures de juzgados con toda España. Exacto, Julián, sí que podemos. A través de otros organismos podemos enviarnos oficios. Míriam, és correcte. És obligatori fer servir l'exhort telemàtic. Hi ha algunes comunitats autònomes que fa uns mesos no podien, però jo crec que ja no seran gaires. No sé si era Canàries, però ja no deuen quedar gaires. Pues, Míriam, intenta fer-ho d'aquesta altra manera, canviant, modificant el document a PDF i després que el vostre lletrat o lletrada signi digitalment. Patricia diu que li fa provar primer amb l'SMS i si no ve la persona he d'anar personalment. Bueno, si parlem amb la persona i ens diu que és la persona que diu ser i rep l'SMS, no ho sé.
No sé si és per declaració o per... Ara, si vols, Patrícia, ens ho expliques. No, Albert, és correcte. Els jutjats de pau no tenen no poden rebre exsous telemàtics i això és un inconvenient sobretot pels jutjats de pau que teniu com a competència a centres penitenciaris. És del tot correcte. No podem enviar-vos exsous telemàtics, hem de recórrer al fax, no? Normalment rebreu faxos o si és per comunicar una sentència, perquè també us he de dir que nosaltres a vegades intentem que sigui el propi centre penitenciari qui faci la notificació de la sentència. Però moltes vegades, salvo causes han pres i coses així, ens ho tornen perquè diuen que és un acte de comunicació i que no els hi correspon. I realment tenen tota la raó, no ho han de fer ells, ho hem de fer nosaltres. Però és que els jutjats de pau que tenen centres penitenciaris tenen molta feina. Sí, no tenen. Es pot demanar, Míriam, l'informe sense visita es pot demanar com un informe a la vista, correcte. Adjuntaríem tota la documentació mèdica que tinguéssim. Seria així. Com és, quan estem generant la petició a l'IMELEC hi ha una funcionalitat d'annexar. Annexaríem no només l'ofici en el que demanem que volem, sinó que també podem annexar documentació. Exacte, Míriam, el que has dit. Adjuntem a la recerca d'arxius. Des de la Noelia, s'adjunta la documentació quan estem generant la petició a l'IMELEC. Hi ha una funció, quan estem dient què és el que volem fer, el termini màxim, sabeu? Doncs allà hi ha una opció per annexar i és on annexem no només el nostre ofici, sinó també tota la documentació mèdica que tinguem. Us la van treure, Míriam? Per què us van treure l'aplicació? Ja, però és que, Francisco, no cal. Ara simplement el que hem de fer és enviar tota la documentació mèdica i llavors ells faran l'informe. Després, això sí, hem de controlar cada dia a la safata aquesta que us he dit abans per anar traient informes. No necessitem que estigui al forense. Bueno, salvo que estigui de guàrdia. Mercè pregunta si el CIFCE és només de Catalunya. Sí. La informació que ens dona el CIFCE és només de Catalunya. Si necessitem informació de fora, hauríem d'anar al primer sistema que us he dit, el SIP, Sistema d'Informació Penitenciària General. Però jo recomano sempre primer mirar el CIFCE. No sabrem si està a Algeciras, això no. Però primer mirem el nostre i si podria estar fora, llavors és quan faríem l'altra consulta. Arnau pregunta si qualsevol advocat té accés al CIFCE. Cap advocat té accés al CIFCE. És informació molt reservada, molt confidencial, que només tenim accés els que treballen a institucions penitenciàries, segons el perfil, i òrgans judicials. Els advocats no poden tenir accés a aquesta informació. Arnau, no crec que puguis demanar accés com a col·legiat. O el pots demanar, però te diran que no. Sobre la programació de les visites dels forenses, la data la dona el sistema, com diu la Míriam. És una programació automàtica i aquesta programació automàtica després li cau al forense corresponent, se li agenda. Webex va molt bé.
Albert pregunta si quan rebem una comissió rogatòria l'hem de traduir. En principi l'hauríem de rebre ja traduïda, però jo no crec que puguem tornar-la, perquè a vegades els terminis ja són molt propers i el que hauríem de fer és intentar complimentar-la i traduir-la nosaltres. Jo no la retornaria. Això és una opinió meva personal. Rosana pregunta si es poden fer videoconferències a un domicili particular. Sí, precisament això és el que permet el Webex. Fer videoconferències al teu propi domicili, amb el teu ordinador personal. Però, com he dit, Sala de Govern només permetrà aquesta intervenció a judici des del teu domicili quan es tracti de funcionaris públics. Si els testimonis no són funcionaris públics, hauran d'anar a la videoconferència que fem servir sempre, que és la que tenim al compte, i llavors s'ha de desplaçar al jutjat que tingui més a prop del seu domicili. Mercè, si no contesta, suposo que dius la persona a la que li has enviat l'SMS. Pues llavors, depèn del tràmit que estigui pendent de fer, s'haurà de resoldre, però depèn del que sigui, el que es podria fer és Mossos d'Esquadra. Francisco, jo és que abans ho has dit, que existeix aquesta opció de acusa de recibo. Jo no ho tinc tan clar que existeixi, eh? Crec que no existeix. Sí, el correu corporatiu sí, però l'SMS no. Tu, el que podem imprimir és que hem enviat a aquella hora, ens doneu com un link, i un telèfon mòbil, però no ens dona més. El Jordi pregunta, en relació a la sessió d'ahir, que quins són els requisits que ha de complir la proposta del Penat en TVC. Això ho determina mesures penals i alternatives, el que considerin ells. No, això sí que no t'ho puc dir perquè és una cosa de mesures. La Neus ens diu que els jutjats de pau que no poden rebre exhaust telemàtics, que ara ni tenen fax. Llavors, com funcioneu? Com rebeu les coses? Realment esteu molt, molt precaris a jutjats de pau. Això ho hauríeu de... Fa molt de temps que no estic fora de Barcelona, però vosaltres no depeneu del lletrat, del deganat del partit, no? Doncs totes aquestes peticions li hauríeu de vehicular a ell perquè faci alguna cosa. La Mercè diu també en relació a la sessió d'ahir que les sentències de violència sobre la dona, la pena de residir, en un determinat lloc, vaig dir que era obligatòria. Des de quan és obligatòria la imposició d'aquesta pena? No és una pena, és una prohibició, és una condició a la suspensió de la pena de presó. Això es va introduir com a novetat el 2015, a la reforma de llei orgànica 1/2015. I des de llavors és obligatòria. Però no és una pena, eh? És una condició. Condició per donar-li la suspensió de la pena privativa de llibertat. La Eva ens diu que consultant totes aquestes aplicacions diàries, que és més recomanable que hi hagi un encarregat per consultar-les a diari, pregunta. Pues sí, es poden establir tots en el meu jutjat. Això ho fa l'auxili judicial, els dies que no té sala i els dies que està a la sala de vistes, que llavors no pot estar pendent de tot això, ho fan la resta de companys, sense necessitat de que hi hagi un torn, perquè com que hi ha molt bon ambient,
Pues si no ho fas tu, ho faig jo, o ho faig jo també, que jo també ho tinc tot obert. O sigui, en això no hi ha cap problema. Però és molt important la consulta, treure-ho tot i agafar-ho com per costum. Safata assignatura de Mossos d'Esquadra, safata d'assignatura, de comunicacions de Mossos, de comunicacions de forense, s'ha de mirar tot. El Pablo diu que la capacitat dels annexos enviat a l'IMELEC és limitada. Bueno, però sabeu que es pot fer una nova petició dintre de la mateixa. Podríem incloure aquesta nova documentació en una nova petició que està associada a la primera. Pues sí, Neus, sí que us tenen oblidats els jutjats de pau. Jo me queixaria. Francisco ens dona les gràcies i ens dona molt, que ens cuideu molt. Gràcies. La Mercè diu, ja jo ho deia en relació als SMS. Ah, pues això fa més temps encara. Això de l'aplicació fa molt més temps. Si no la tens, digue-li al teu lletrat o la lletrada, perquè és simplement donar un clic per tenir accés a aquesta nova, a aquest nou servei del punt notari judicial. Però fa temps, eh? És que te diria un període i potser m'equivoco. Fa temps. I la Mercè també diu que com que no hi ha constància de que ho ha rebut, si agafa el telèfon, doncs que sí, si no, doncs millor directament GRP. Sí, però jo primer intentaria la primera opció. Parlem amb ella, perquè ja ho sabeu, a vegades, tot i estar ben citades, no venen al jutjat. Doncs intentem primer la primera opció i si no, doncs sempre tindrem el GRP. Sí, Jordi, el jutjat de pau i agrupacions no tenim gaires mitjans, doncs és una pena, eh? Perquè ara és que obligatòriament ho hem de fer servir. I el jutjat de pau fa molt bona. Sou com els que estem més a prop del ciutadà, no? Hauríeu de tenir les mateixes eines, no entenc per què no. El Jordi diu que la localització permanent es pot suspendre, que si em referia a... Em referia... No, aquesta darrera part no l'entenc. El que vull dir és que la localització permanent és una pena privativa de llibertat i com a totes pot ser suspesa. És així. El penat ens pot dir que vol la suspensió i hem de fer doncs, tot el tràmit consultant antecedents penals, mirar si es pot suspendre, si no, i després acordar-ho. Jo en aquest cas, bueno, si parlem de sentència de conformitat, ens hem de pronunciar nosaltres. Si és durant l'execució, jo potser li diria a ell, fer-ho d'ofici, que ho digui ell. L'Antonio diu que quan s'han de demanar els antecedents penals internacionals i que els seus caps mai ho demanen. Quan t'ho digui, en realitat és quan ho necessiti el Ministeri Fiscal. Si el Ministeri Fiscal ho necessita, es demana, i si no, realment no es fa gaire, pràcticament mai. Però bueno, tenim l'opció, ja ho heu vist. La gravació, si vols dir de la sessió, ja ha dit la Núria abans que estaran a la vostra disposició a partir del divendres. Gràcies, Macías. Sí, Rosa Maria, estaran a partir del divendres. I... Doncs sí, Neus, tens raó. Hauríeu de tenir més recursos. Però ara teniu els recursos del CECFE. Podeu veure aquests webinars sempre que vulgueu.
Sí, no sé si ja esteu marxant tots. Abans de que marxeu, us volia dir dues coses abans de que marxeu. Primer, estem en estat d'alarma. Des de la declaració de l'estat d'alarma ens han... O sigui, sempre s'ha dit, no? Som un servei públic, som servidors públics, és veritat. Però ara més que mai hem d'entendre i reconèixer el nostre valor perquè hem hagut de prestar uns serveis essencials presencials. I ens hem de creure realment que som servidors públics. Ara, quan tornem tota la feina, d'aquí no gaire setmanes, la propera setmana ja sabeu que amb quasi tota seguretat entrarem en la fase 2 de justícia, el que equival és que la nostra presència s'incrementarà al 60%. I dues setmanes després, en principi, ja entraríem en la fase 3, que seria del 100%. Amb això ens estem situant al 8 de juny. El 8 de juny ja estaríem tots allotjats, presència de tota l'oficina per començar a treballar. La tornada a la feina serà complicada perquè tindrem un retard de molts mesos. Hem d'estar motivats, hem d'estar molt motivats per dur a terme el repte que tenim per superar aquest col·lapse judicial. A mi m'agradaria, jo és el que intento en el meu jutjat, que no sigui aquesta és la meva excepció, aquests són els meus números, no. Això és el jutjat, la feina és de tothom, ho hem de compartir i ara l'única prioritat és quines són les causes més prioritàries, quines són les causes urgents, quins són els tràmits que poden esperar. Hem de tenir aquesta visió, de compartir-la amb els nostres companys, amb els nostres, amb el lletrat o lletrada, amb el jutge o jutgessa, perquè som un equip i ens hem de creure que som un equip. I ara, encara s'està gravant, llavors no. M'espero que no gravi perquè volia fer una cosa que tenia aquí preparada. No sé si teniu més preguntes. No marxeu encara, que tinc una sorpresa, espereu. Gràcies a tots. Gràcies per les vostres paraules. Bueno, no sé si ho puc ficar. Volia, quan us ho estava dient, ens hem de motivar, no? Pues aquí va la meva motivació. Si decau, pues penseu en aquest moment i penseu en això que us ficaré ara. Ho sentiu? Ens hem de motivar, ens hem de creure que formem part d'un equip i que donem un servei públic que de vegades ha de ser també de qualitat. Gràcies. Us dono l'última, us ensenyo la darrera diapositiva. El meu correu electrònic, com que ja sabeu com es busca, ja ho sabeu. Maria Pinyacova, estic a la vostra disposició per qualsevol consulta que necessiteu. I res, cuideu-vos i molts ànims. Gràcies. Gràcies a tots.